I ara, per acabar de parlar del Barça, si voleu, el Max, a principis de temporada, va apostar que si guanyava el Barça la Champions, s'afaitava al zero. S'afaitava al zero. Al seu cap. Però aquesta mole que té com a cap... Tu què faries si guanyés el Barça la Champions? El més boig, que dius, això probablement ho faci. No ho he pensat, però també potser afaitar un cap o... Sí, perquè pintar-te no... Això s'ha de pensar, perquè no saps el dia que et despertaràs i el Barça haurà guanyat una Champions. Però afaitar-se el cap seria una bona, sí. Sí, perquè al final és algo que no és un tatu, o sigui, en aquest cas saps que no hi ha marxa enrere. No, jo em tatuo. Jo també. Abans que la pasta. Sí, segur. Una cosa, si el Barça ens tatuem tots el mateix aquí. Jo no et recomano tenyir-te perquè és una putada, perquè després et diuen garnacho o coses d'aquestes. Sí, jo m'ho vaig fer. Et recomano no fer-ho. No, és que aquest sortia de casa, anava a uni I tots, garnacho. Li deien garnacho. Li deien garnacho i una altra cosa, però la segona no es pot dir. Ens quedarem amb garnacho. Però jo també s'ha de dir, el dia que el Barça guanyi la Champions, la bogeria que serà Catalunya... No em treuen de canaletes durant una setmana. Perquè abans era Champions, tal, està Messi, Fem una cosa. Bé, ara... Anem a ampliar l'aposta. Si el Barça guanya la Champions, ens repem tots. Tots. Va, jo també. Però aquest... Però espera, aquest any... No. Tenim d'aquí... Quan sigui. Quan sigui, si no. Va, quan sigui. Ens tatuem la Champions al cap. D'aquí 50 anys ens trobem tots aquí per rapar-nos. No, em sembla molt bona,